¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes. Bienvenidos a este tiempo de actualidad política, con este ciclo que reanudamos tras el parón fallero, con los candidatos a la alcaldía de Gandía. Prácticamente los hemos ido citando por orden de aparición y de confirmación. Hoy contamos con Arturo Torró, ya nombrado como candidato a la alcaldía por el Partido Popular. Arturo Torró, muy buena vesprada. Molt bona vesprada, encantat d'estar així amb vostès. I gràcies per acudir a esta cita, per a conèixer un poc més ja la seva situació com a candidat. Fa parell o tres de setmanes ja li vas preguntar jo quan l'entrevistarem com a candidat. Bueno, la veritat és que no el van notar massa preocupat. Fa apenes 10 dies que vostè era confirmat com a candidat del Partit Popular a l'alcaldia i la veritat és que no l'hem vist a vostè i tampoc als seus, massa emocionats, alterats ni sorpresos, però donava ja per fet el seu nomenament. Hombre, no és que donava per fet, és que jo ho ha dit ja moltes vegades, que en fi, la meva preocupació no era si era o no el candidat, suposo que era el candidat perquè, en fi, un alcalde i un partit que ha guanyat per primera vegada la majoria absoluta en una ciutat com Gandia, que portava 28 anys de socialisme, allà va això. Entonces, bueno, pues no crec que li llevaren. I després, bueno, pues jo m'havia pensat si volia tornar a ser, i vaig dir que sí, li vaig dir al president. En fi, tots els components estaven per ser, però bueno, que tampoc era un tema que me llevava la son. Senyor Torró, digue'm en principi, quines seran les bases del seu programa electoral? Bueno, pues les bases del programa que anem a tindre és continuar la faena que hem estat fent aquests 4 anys, que és molta la faena que hem fet. O sigui, havia que posar, primer que res, hem tingut 2 fases, que són 2 anys, 2 anys llargs, de posar al dia el desastre del que venim dels 28 anys de socialisme. Tots sabem que Gandia és la ciutat més endeutada d'Espanya en bancs i que el que li parla no fa ni 1.000 euros de crèdit. I llavors, ahir hem arribat i hem treballat 2 anys preparant, perquè fora després hem adequat la ciutat al cicle modern. El cicle modern, canviar el retén de policia que l'inaugurem ara, llevar el Cocoloco que danyava la imatge de la primera línia, en fi, equipaments de la platja, i així n'hi ha tot el món, pot saber tot el que han fet moltíssim. I ara estem preparant el que a final d'aquesta legislatura, que portem any i mig preparant-ho, el futur. I el futur passa per l'economia, passa per el turisme, passa per el benestar social i passa per moltíssimes més coses. Però sí que tenim clar, molt clar, què és el que volíem. I ahir mateixa vam presentar la ciutat agroalimentària, el projecte més gran de la Comunitat Valenciana. Un projecte de més de 5.000 i 6.000 llocs de treball. Però en principi sembla un projecte un poc virtual, no? No, res virtual, fins que va vindre ahir el director general de subvencions europees i va dir que ja estan tramitant les subvencions. Ahir se va presentar com se financia, com se fa i com s'arregla. Hi ha alguna cosa molt important. És molt llarg plaç, no? No, és un projecte que comença allà, pot tardar 2 anys i mig, 3 anys, ja anar posant-se, perquè és un projecte privat. Llavors és un projecte que per a Gandia és la base i per a la Safor. I vaig dir-li que no està il·lusionat només l'alcalde que li parla, estan ja empresaris de tota la Comunitat Valenciana, empresaris d'Espanya, estan mirant el projecte perquè és l'únic projecte, l'únic que hi ha a Espanya, que és un centre agroalimentari, una ciutat agroalimentària, n'hi ha 2, està Tudela i un altre lloc, però que tinga un port com el que té Gandia només està este. Llavors és punt de mira de totes les empreses agroalimentàries en aquests moments que vulguin ser capdavanteres. I això ho vam presentar ahir. Això pot ser un desenvolupament de 2-3 anys, però n'hi ha que començar-ho. Nosaltres fa any i mig que ho hem començat. N'hi ha gent que està començant ara. O sigui, el que vaig invertir, va invertir a Gandia. I després tenim el parc aquàtic, que, vamos, és un antes i un després en el turisme de Gandia. Llavors, en breve donaré alguna gran notícia del parc aquàtic, perquè la gent veja que no és... Sobre inversors, per exemple. Que no és ningú bluff, ja ho direm. Però perquè la gent veja que els 2 projectes que va tindre el Partit Popular per a les pròximes eleccions són els 2 projectes més grans de la història de Gandia, tant des del punt de vista turístic com des del punt de vista industrial. Estem parlant de mils i mils i mils de llocs de treball. Llavors, em presenta molta il·lusió en tota la faena feta econòmica, que avui, si no passa res, avui, este matí, ja han presentat, que ens ho acceptarà el Ministeri, perquè els bancs ja estiguin regularitzats, amb la qual cosa Montoro ha donat una solució a la proposta que ha fet Gandia, ha entrat dins del pla d'ordenació, que era el pitjor problema que tenia aquesta ciutat. O sigui, jo ara la gent que em pregunta, li dic, mira, si solucionem els bancs que ens va deixar els socialistes, en això, només això, ha valgut la pena
que el Partit Popular hagi estat 4 anys així. Només això, perquè això no havia eixida. I a més d'ahir, bueno, per tot el que han fet, ningú pot dudar que el turisme avui és d'una altra forma, que la platja és d'una altra forma, que, en fi, no té res que veure a lo que havia antes, que era caduco, obsoleto, i, vamos, de ciutats d'una altra... Ja t'he pensat el lema de campanya? Pues, mire, jo estic centrat, igual que li vaig dir l'altra vegada, centrat en acabar lo que és esta legislatura. I per això, pues, li vaig ser sincer, me faltarien 4 mesos més, 4 mesos més, per què? Pues, me falta el camp de rugby, que començarà, el col·legi Cervantes, que ja han posat el cartell, que comença el carrer Tossal, que comença avui, avui ha començat el carrer Tossal, el Carmelita Rita està fent la plaça de Santa Clara, la República Argentina, el Pla de Xiquet, tot això que són obres que estan en marxa ara. En 4 mesos les haurem inaugurat tot, el Parc Sant Pere, que ja comença, entonces, en això que vull dir-li, que no tinc avui la preocupació encara en campanya. Avui la meva preocupació és acabar el que vaig a començar, que estic acabant-ho. Ningú podrà dir que tot el que he promès no està fet, o acabat, o acabant-se, i que, bueno, pense que és... Jo vaig a dir-li, i que la gent que s'enca per a mi, és, independentment de la part econòmica, que tots sabem com està el país, jo diria que és la millor legislatura que Gandia mai ha tingut en l'època democràtica. Senyor Torró, se li han quedat moltes coses per fer, coses en el tinter que no estan ni tan se vol preparades per a un present immediat? No, jo vaig dir que n'hi ha dues assignatures pendents que les canviarem, una és el Conservatori de Gandia, que el canviarem per el Cervantes, tenia més diners pel Conservatori, però l'hem canviat per el Cervantes perquè entenguem que el Cervantes ja n'hi ha xiquets i tal, i que el Cervantes està en unes condicions que no són bones, i pensant en els xiquets de Gandia, hem d'anar pel Conservatori, el presentem ja per aquesta legislatura que ve. Aquesta legislatura que ve, Gandia començarem a treballar el Conservatori, i Gandia deu tindre un Conservatori. Així n'hi tot, en l'escola de Sant Francesc de Borja, hem preparat tot perquè en el que era la UPI, l'antigua UPI, que avui ja és l'escola de Sant Francesc de Borja, tinga requisits perquè pugui ser arreglat com a conservatori, en fi, treure la normativa que cal. I després queda alguna cosa, però puc dir-li que pràcticament tot el que es va presentar, la ciutat fallera és el que no pogueren portar endavant. Les platges temàtiques també s'han quedat penjades. No, però no depèn d'este alcalde, les platges temàtiques... Els camps de golf? El camp de golf està ahí. El que passa és que els permisos venen quan venen. O sigui, anem a veure, n'hi ha una diferència i la gent, jo penso que la gent intel·ligent ho sap. La gent malintencionada és la que pot pensar-ho. De tota forma, tu no tires una garrofa a terra i un garrofer al Sant Demà. Entonces, el camp de golf és algo tan delicat que en Alacant el que es va fer en el plantio tardarà 10 anys. Nosaltres tenim els permisos per afirmar-los ja. Per afirmar-los. Llavors, bueno, s'han tardat, crec que són 2 anys la tramitació, però és una tramitació que té molts problemes medioambientals i ha d'estar ben fet, i llavors ahí no hi ha cap problema. I en el tema de les platges temàtiques, tots saben que el Ministeri va publicar l'ordre fa 2 setmanes per a poder canviar la llei que havia, amb la qual cosa no podíem. Però sí que n'hi ha un dato, som l'única platja, l'única del litoral mediterrani, l'única que ha sigut capaç de canviar els xiringuitos de 20 metres que marcava la legislació en zona urbana a 150, i això ho ha fet des de govern, i la realitat del xiringuito està ahí, de lo que havia, de lo que havia. A lo que n'hi ha avui no tinc jo més que dir. Senyor Torró, parlem un poquet de la seva llista. Amb l'última va vostè aconseguir la majoria absoluta per primera vegada a la història electoral de Gandia. Tot sembla indicar que van a repetir molts dels companys, dels actuals regidors. Doncs sap vostè més que jo, perquè jo encara no m'ha preparat la llista, ni és més, li vaig a dir, ahir van vindre 2 persones a preguntar-me... Què sembla aparèixer? No tinc ni idea, de veres. No tinc ni idea, per què? Perquè no és una preocupació que tinc ara, és que no tinc ninguna. Ja m'ha dit algú, però home, i la llista? Dic, però quina pressa, si està el 20 d'abril tenim per presentar la llista. A més, la gent que està en mi sap que el de la llista és secundari. O sigui, el que tinga que estar estarà i el que no tinga que estar no estarà i treballarà contra el colze i no hi ha més. No és un tema que me preocupa el més mínim, el de la llista. Aleshores, jo anava a preguntar-li per si mos pot adelantar algun fitxatge, alguna incorporació nova a la llista. No, si és que... Va pensar vostè en algú. Doncs li dic la veritat, a fecha d'avui no tenim encara ni un, jo per lo menys,
no tinc ningun... És que encara queda un mes, quasi, està el 20 d'abril per presentar la llista. Jo no sé quina pressa té la gent de presentar les llistes. Claro, és que estan presentant llistes perquè encara no tenen la feina feta i tenen que... o encara no tenen la feina, tenen la feina per fer, o no tenen altra com és l'oposició, que jo quan estava a l'oposició també me preocupava d'altres coses, evidentment. Però jo avui tinc molta feina i els meus consejals avui tenen feina, vamos, des del matí fins a la nit, però està treballant sense parar 24 hores. Entonces, lo que tenen que dedicar-se a treballar, lo de la llista, ja vindrà, i no és un tema, la veritat. Li dic de tot cor que no me preocupa lo més mínim. No és un tema prioritari. Anava a preguntar-li també per això com està observant vostè el panorama electoral que està ara mateix immers en Gandia. Hi ha quantitat de partits nous, aliances com la de Més Gandia. Pues mira, jo vaig a dir-li algo i a més vaig a dir-ho perquè ho pense, si no, no ho diria. Jo penso que la gent de Gandia té només que un vot útil, només, que va ser el Partit Popular, només. O sigui, quan la gent estigui votant a la senyora Lorena Milbà, que tinc que dir que és la líder de l'esquerra en aquesta ciutat, no n'hi ha altra líder, sàpiga que està votant a la senyora Lorena els comunistes i Esquerra Republicana. Però quan vote a la senyora Diana Morant, que la veritat, en fi, la que la vote, sap que té que aliar-se en estos també, en comunistes, en republicans i en gent que professa, expressament ho han dit en ells, el marxisme, això ja més antic que la picor. Entonces, tots estos units per arribar a un partit, el Partit Popular, que va recte com un fil, que ha portat aquesta ciutat endavant, que està traient de la deuda, que ha fet un munt de coses. Entonces, quan vostè vote Arturo Torró, sabrà que Arturo Torró és l'alcalde. És a dir, que vostè no pareia un altre escenari, la possibilitat de refrendar la majoria absoluta. No, el Partit Popular sap que sempre va a refrendar la majoria absoluta, no té altra, si no és així, se van unir tots, se van unir els de Podemos, se van unir Guanyem Gandia, que Guanyem Gandia és una altra d'esquerres, o Mònica Richard, que també està ahí, també tota l'esquerra, és tota l'esquerra unida. I si els de Podemos acaben de fer el Si Se Puede, este que volen fer, de l'agrupació veïnal, que jo encantat que la facin, ojo, jo me pareix molt bé que presenta tot el món en totes les idees, però la gent ha de tindre molt clar, quan tira un vot, perquè este país se tenia que haver canviat la llei electoral, o sigui, els pactes se tenen que fer antes de que acabi la definitiva, o sigui, o segon volta, o que realment quan tu no poses una papeleta i vota un alcalde, sap qui és l'alcalde. El que no pot ser és que vostè, per exemple, estigui votant a un partit i que al final sigui l'alcalde que ha tret només que un concejal, perquè es pacte per llevar-li al Partit Popular. Llavors, dir-ho molt clar a la gent i que la gent ho tingui clar, avui en Gandia només hi ha un vot útil, només, que és el Partit Popular. Quan vostè vota al Partit Popular, sap que si guanya i si serà l'alcalde. Quan vostè vota a qualsevol del resto, no se sabe quin serà l'alcalde. I és vostè partidari de les llistes obertes? Sí, és una altra opció. Jo soc partidari del que més boig i de la segona volta. Això és ideal. O sigui, guanyen els que tenen més boig, van a la segona volta i això s'agrupen. I la gent ja sap a qui vota. Perquè jo dic, jo vaig en este, o jo vaig en este, jo vaig a fer això, vaig a fer allò. Però és que sí, en este país, torno a dir, n'hi ha llocs de risa, i no vaig a dir ciutat per a no clavar-me ningú, però n'hi ha llocs que el Partit Popular ha estat a uno de la majoria, s'han ajuntat sis i li han donat el vot a uno que ha tret un concejal, que ha tret 1.200 vots. Vostè creu que representa a la ciutadania? Això és un engany. Entonces, la gent que tindrà clar, si la Esquerra vol anar, que vaig a ajuntar, però el popurrí, ahí està Peris també, que ha aparegut ara, també. O sigui, si és que hi ha un popurrí de l'Esquerra, que al final no saps, al final pot ser l'alcalde Peris. Això li beneficia a vostè? El que sí, me beneficia, però sí que és un tema que n'hi ha que manifestar. Vostè imagines que algú vote a Diana i acabe seguint l'alcalde el de Podemos. Home, això penso que està molt més centrat, vale? Tornem al programa electoral. Vostè va començar aquesta legislatura parlant de tres eixos molt importants, el turisme, el comerç i també la iniciativa privada. Sí, la iniciativa... Ha respost bé a les seues expectatives, la iniciativa privada? Sí, la iniciativa privada és clave. En una ciutat i en un desenvolupament com este. Per exemple, el parc aquàtic va a iniciativa privada. No, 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 la iniciativa pública ahir no va gastar-se 54 milions d'euros perquè no els tenim, això és el pressupost d'un any, però va a la iniciativa privada i la iniciativa privada ve i fa que l'economia puja.
la ciutat agroalimentària que presentarem ahir són 100 milions d'euros, va tota a iniciativa privada, tota iniciativa privada. Vale? I ja el torno a dir, en el projecte més gran que s'ha fet en la història en Gandia després del dia que es va fer el port. I, bueno, i tot el que fem nosaltres anem a iniciativa, el col·legi internacional que té Gandia. Gandia ara té un col·legi internacional, que és una oferta més, però un col·legi internacional iniciativa privada. I la setmana que ve... Però no desapareix un poquet també allò de lo públic? Pensi que lo públic té que estar pel que té que estar. El que no pot ser és, i a més ho dic jo, ho diuen els estudis, que lo públic... Mire, vaig a posar-li un exemple. Les escoletes eren públiques, mos costaven 2 milions d'euros i no les plenaven de xiquets. Ui, se plenen, estan tots encantats, tots feliços, i mos costen 270.000 euros. Mos hem ahorrat quasi 1.700.000 euros. I no li parle de la, si on estem, vostè, en esta televisió. Esta televisió al govern li pot costar entre 400 i 500.000 euros, li pot costar, perquè és una televisió per tot i li dona subvenció, l'ajuda. ¿Vale? Antes la televisió de Gandia, que era Telesoe, pura i dura, Telesoe, mos costava 2 milions d'euros. 2 milions d'euros. O li parle del Teatro Serrano. El Teatro Serrano, ui, plena més que antes. Antes, si no parlaves en català pur, no podies fer una obra en el Teatro Serrano de Gandia. I així n'aclarés. I avui venen obres de tot tipus, venen sarsuela, venen òperes, venen tot, està ple a rebentar sempre. Antes mos costava 2 milions d'euros, avui mos costa 0, iniciativa privada. Això és baixar el dèficit, això és portar una ciutat en cal. Vaig a demanar-li en l'últim minut que ens queda que fas un poc d'autocrítica. Què li hauria agradat millorar en la seva gestió durant aquests 4 anys? Bueno, m'hauria agradat fer algunes coses més, evidentment. M'hauria agradat més agilitat per part de l'administració, l'administració tant autonòmica com nacional, com totes les administracions i la local mateixa. Ens han quedat moltes coses que estan embastades, però no és culpa d'estar alcalde. És culpa que les administracions són molt lentes. I m'hauria agradat fer, doncs sí, alguna cosa m'hauria agradat fer, però vull dir-li que estic complint el 99% del meu programa. Complint-lo, o deixant-lo embastat. És a dir, quan deixen embastat, dic licitat i les obre per fer, que el que vinga té feta la partida. Entonces, vull dir-li, bueno, pues, m'hauria agradat haver fet pues, potser alguna cosa més, però puc dir-li que jo m'ha cenyit al meu programa i l'he fet en consciència de fer una gran ciutat, de fer una ciutat de futur. I torno a repetir-ho, vostè antes m'ha dit, i m'ha quedat en això, l'hora empleo. Li torno a dir l'hora empleo, perquè jo he complit tots els paràmetres de l'empleo, l'empleo en Gandia està pujant, la mitja ha pujat més que ninguna ciutat d'Espanya, més que la mitja nacional, més que les mitges turístiques, i ara projecte els dos, i val la redundància, projectes més grans de la història, turístic i industrial, que ahir no parlem ja de 300, ni 200, ni 500, i parlem de mils i mils de llocs de treball. Senyor Torró, com els ha desitjat a la resta de candidats, que tinga molta sort i ens veurem per el camí. Bueno, segur, ahí estarem. El dia 24, per la nit sabrem ja. Moltes gràcies. Ahí estarem nosaltres. Muy bien, a vosotros. Y a todos ustedes les esperamos. El próximo viernes será la cita con una nueva candidatura, esta vez con la candidata, con la cabeza de lista, a la alcaldía de Gandía, por el Partit Social de Gandía, Mónica Richard. Muy buenas tardes.